i dissabte un anticicló va aterrar a la plaça Sant Corneli. Aquesta és la nova proposta del Sant Corneli Music, una formació de 4 membres que fan pop-rock. Hola, em dic Jordi Domingo i toco la guitarra i sóc la veu. Hola, sóc el Pep Rubió i toco la guitarra. Sóc en Bernat Roger i toco el baix. Josep Casaldàliga Aligué i toco la bateria. Aquests són els 4 membres del grup Anticicló que un dissabte més han fet que totes aquelles persones que passejaven pel centre del poble s'hagin acostat o adorat a Sant Corneli per escoltar música local. El perquè del nom ens ho explica el mateix grup. Bueno, vam fer una proposta de 120 noms de grups i jo deia Raïm, però un dia vaig veure les notícies i vaig veure que Anticicló. I al final, després d'un mes o dos de propostes, vam decidir Anticicló perquè em sembla que no hi havia més altra opció. Aquest grup es va formar fa aproximadament 6 anys amb els mateixos membres, però sota un altre nom, Banzai. Actualment han recuperat algunes cançons d'aquest grup anterior, que va durar 2 anys. Un projecte de futur per aquest grup seria poder gravar un disc, en recopilació de les seves millors cançons.